Des del Contrainfos continuem donant suport a l'Alfon, que continua en presó preventiva des de l'última vaga general el passat 14 de novembre. Doncs sí, val a dir també que segons les últimes dades, aquest passat 14 de novembre, en la vaga general, a Vallecas, que va ser el barri on van detindre a l'Alfon i a la seva nòvia, les xifres de detencions eren molt més elevades que en les xifres generals de tot Espanya. A més, cal dir que no és que només estigui en presó preventiva, sinó que està dins del règim FIES, que vol dir amb un règim d'aïllament, i a més s'està plantejant la possibilitat de portar-lo a Canàries. Doncs sí, sembla ser tot un muntatge policial perquè tinguem por tots nosaltres a no defensar els nostres drets i no manifestar-nos. Però bueno, des d'aquí volem dir que no tindrem por i que la por no ens aturarà mai. Una setmana més parlarem del Font, detingut durant la vaga del 14 de novembre i actualment intern a la presó de Soto del Real. El 27 de setembre, la jutgessa que du el cas va resoldre que el Font seguirà en presó preventiva a l'espera de que es presenti l'informe policial. Durant els últims dies s'han celebrat diferents actes de suport a més de 20 ciutats d'arreu de l'Estat. Cal destacar que la campanya està sent recolzada inclús per partits polítics majoritaris. A dia d'avui, el Font es troba en situació de règim FIES i ha sigut amenaçat amb ser traslladat a les Illes Canàries. Aquests fitxers interns d'especial seguiment, FIES, són denunciats sistemàticament per advocats, organitzacions de drets humans, col·lectius de suport a presos i per familiars, que el defineixen com la presó dins de la presó. Actualment, amb la reforma penitenciària del 2011, s'han legalitzat pràctiques com el canvi sistemàtic de cel·la, les 21 hores diàries d'incomunicació, els registres constants, tant de cel·la com personals. Aquests mètodes tortura van dirigits especialment a les preses amb conductes rebels i reivindicatives. Aquestes persones són considerades per l'administració penitenciària com a perilloses perquè denuncien el funcionament intern de l'òrgan penitenciari i defensen la seva dignitat en un sistema extremadament violent. Des d'aquí, tot el nostre suport i solidaritat al Font i a tots els presos i preses en lluita.